El Casal de Joves de Vallirana va celebrar aquest dissabte a la tarda la cloenda de la seva agenda jove amb un poliesportiu ple de gom a gom. Durant tota la tarda, els alumnes que realitzen activitats al Casal de Joves, concretament sevillanes i zumba, van poder mostrar a tot el públic assistent els avenços i habilitats adquirits durant tot l'any. Família i amics, ningú va voler perdre's la cita. Arribats a l'equador de les exhibicions, va arribar el moment dels agraïments per part dels professors del Casal de Joves i per l'Ajuntament de Vallirana, que amb la presència de l'anterior regidora de Joventut i actual regidora de Serveis Socials, Raquel Garcia, i l'alcaldessa de Vallirana, Eva Martínez, van voler agrair la participació de tots els alumnes del professorat i va animar a tots els assistents a participar en propers cursos i classes de l'agenda jove que organitza la regidoria de Joventut. I moltes gràcies. Endavant amb l'agenda jove i visca Vallirana! Durant tota la tarda, els assistents van poder refrescar-se amb el servei de bar que va instal·lar la colla de Diables Banyuts de Vallirana i que habitualment col·laboren amb la regidoria. Per acomiadar la tarda i finalitzar així l'agenda jove d'aquest any, els assistents van comptar amb l'actuació del grup local Lemur.